Segons un estudi, un de cada quatre xiquets, d'entre 3 i 5 anys, té excés de pes. Vas al parque y ves muchos nenes que están gorditos. Hay muchos niños que comen mucha bollería, yo creo, ¿eh? Mucha, sí, mucho. Es más, claro, es más cómodo que darle un buen zumito. Els experts alerten de que el sedentarisme i l'escàs seguiment de la dieta mediterrània en són les principals causes. Empar Urbe és la cap de pediatria de l'Hospital General de València. L'obesitat infantil avui en dia, a nivell d'Espanya, estem al voltant d'un 45% de xiquets que pesen més del que deurien pesar, és a dir, que tenen un sobrepès. D'aquest 45% que tenen sobrepès, un 18% arriben a ser obesos. Precisament a aquest hospital apliquen des de fa anys un programa multidisciplinar per a previndre i curar l'obesitat infantil. Estem parlant d'una malaltia perillosa. Quines conseqüències pot tindre? L'obesitat és una malaltia que té conseqüències a curt i a llarg plaç. El començarem dient que tot el xiquet que és obès, el risc de ser un adult obès és molt major. Després, els xiquets que són obesos tenen una sèrie de patologies que abans pensaven que eren de l'adult. La presència d'hipertensió arterial, és a dir, xiquets que tenen les tensions altes, la presència de diabetes tipus 2, el tindre un augment de colesterol. Diuen els experts que el 75% dels xiquets només menja una peça de fruita al dia. De lo que quieras, le puedes dar menos fruta, pero no lo entiendo el porqué. Pues le damos para la merienda tres piezas de fruta o le damos para postre de alguna, o la comida o la cena, le damos un par de piezas. Lo que tendrían que tener en cuenta es al comenzar desde muy chicotet ya en un hábitos de alimentación que fueran saludables. ¿Qué es lo que vol dir això? Fruita, verdura, derivats de la llet, beure aigua. I paren atenció perquè recentment hem sabut que els iaios són els principals promotors de la dieta mediterrània. Pepe, n'és un exemple. Bueno, el que sempre feia la meva dona, menjar casero i nada de menjars artificials. O, I fruita, verdures. Fruita, verdures, carn, peix, arròs, pasta, bueno, de tot. I a l'escola, com haurien de menjar els xiquets? Visitem el Col·legi Armelar de Paterna. Isabel, ¿considereu que l'obesitat infantil és avui en dia un problema? Sin lugar a dudas, es un problema serio, serio. Entonces, desde las empresas como la nuestra, yo creo que tenemos la responsabilidad de educarles a una alimentación sana, equilibrada, evitando fritos, evitando bollería, etcétera. Y por lo tanto, hacerle guisos realmente como el que estás viendo aquí que se está preparando. De fet, una dietista és l'encarregada d'elaborar els menús cada setmana. Nosaltres, com a empresa de col·lectivitat, el que fem i demanem també a les famílies que facin una aportació des de la casa és incloure tots els dies sí o sí fruita i verdura als menús. Pues en guarnició, com a ingredients, en els primers plats, en els segons plats, i després tots els dies donem amanides, i en època estival, com és ara, donem gazpacho i després també fem xerrades nutricionals als pares un poc per a que treballin els hàbits alimentaris que nosaltres fem en el menjador, pues que es reforcen ells a la casa. Quines són les regles d'or per a una dieta infantil saludable? Mucha verdura, primera calidad, horno, plancha y hacerlo con cariño. I per acabar, escolten atentament esta reflexió. La societat ha d'estar motivada en que el millor que tenim avui en dia és els nostres xiquets, que tenen un futur per davant i que nosaltres, com a responsables, devem potenciar que arriben a tindre una vida el més llarga i en les millors condicions possibles per disfrutar-la. Estos menús han de cuidar-se bé.